A Catalunya hi ha 7.000 persones afectades per l'esclerosi múltiple, una malaltia del sistema nerviós central que ha esdevingut la segona causa de discapacitat entre els adults joves. Dues terceres parts dels que la pateixen són dones i només en els últims 20 anys s'han doblat el nombre de casos. De fet, és una malaltia del sistema immunològic. El que passa és que el sistema immunològic s'equivoca i en lloc d'atacar substàncies externes a l'organisme, bactèries, virus, ataca substàncies pròpies de l'organisme, com és la funda que envolta les neurones, que es diu mielina. Ataca la mielina, la inflama i el nervi no funciona bé. El pacient té símptomes. Amb el desenvolupament de nous medicaments, el pronòstic millora. Tot i això, continua sent una incògnita saber quin camí segueix la malaltia en cada pacient. N'hi ha que en desenvolupen formes benignes. D'altres, en canvi, poden arribar a necessitar al llarg dels anys algun tipus d'ajuda per caminar. Aquesta malaltia té un component degeneratiu que moltes vegades comença ja des del principi, no? I és el que fa, aquest component degeneratiu, que hi hagi una progressió lenta de la discapacitat dels pacients. Això no ho tenim controlat. Això som molt dolents en aquests moments controlant-ho. I és una de les àrees de recerca més important amb les quals ara estem ficats, no? A nivell, tota la comunitat científica internacional i està donant això una prioritat absoluta perquè volem detenir, volem aturar la progressió de la discapacitat. No? L'origen de la malaltia es desconeix. Se sap, però, que hi influeix un component genètic i un altre d'ambiental, segurament un virus. A part, el tabaquisme i uns nivells baixos de vitamina D sembla que podrien estar relacionats. Ara, més que mai, l'esperança rau en la investigació.